Records de Broadway és un musical de petit format amb 4 nois que explica la història d'aquests 4 nois que van a Broadway a intentar triomfar, però es veuen que han d'estar en un bar treballant com a cambrers i aprofiten la benentesa per parlar amb el públic, els clients del bar, i els expliquen la història de Broadway. Dona records a Broadway i encara els prego a saludar. Pots explicar al carrer 40 meus que allà és on vull estar. És un petit viatge per tota la història dels musicals americans. Des dels principis del segle XX a l'actualitat. Aleshores toquem molts temes musicals, passant per molts llocs i de moltes maneres diferents. Com per exemple hi ha temes que els cantem a capella, completament a capella, hi ha temes a guitarra, temes amb percussió, temes només a piano. Si acabes sent pagès el temps et pot xafar l'or. Si acabes fent apostes dependràs de la sort. Seràs més divertit si pots fer aquest pot. És dedicat a les cançons, al que expliquen el moment en què es van crear i el per què es van crear. El teu pare és ric i la mare bonica. Els temes tenen arranjaments d'Arnau Tordera i són magnífics. Són arranjaments que poden anar des d'això, el quartet barbershop, amb un estil completament diferent. Som 4 actors en escena, però són 4 actors músics que també estan ballant, i musicalment és molt complicat. Vull estar viu, vull estar viu, vull estar... Hi ha de tot, i això és lo xulo també. Tenim des de Gershwins, tenim Sondheim, tenim Weber, tenim Bernstein. Que és com una mena de línia cronològica explicant tota la història. És com una barreja entre masterclass però molt distesa. Els temes seleccionats no són els que vindrien a ser a l'ús. S'han triat uns temes en particular perquè són els que han marcat uns canvis o un punt d'inflexió en la història del teatre musical americà. Dona records al vent.